El Pirineu afronta un problema important d'accés a l'habitatge. Un mercat copat per segones residències i lloguers turístics i a temporada que generen manca d'oferta i augment de preus. Aquest 6 de desembre, la plataforma Pirineu Viu ha convocat una manifestació a la Seu d'Urgell per denunciar els efectes que té el monocultiu turístic sobre el territori. La Directa hem vingut al Pirineu per entendre què està passant amb l'habitatge a les comarques de muntanya. El panorama és bastant desolador. La crisi d'habitatge també ens afecta aquí, sumant-li el context econòmic o socioeconòmic de la comarca, que és que el model econòmic principal és el turisme. Per tant, ens trobem un 60% de les cases destinades a segones i terceres residències i els pisos que tenim aquí, un 52% dels pisos estan ocupats una mitjana de 16 dies a l'any. Mentrestant, les que volem viure aquí tot l'any no trobem casa, ens trobem amb pràctiques abusives o lloguers il·legals. Amb tot aquest context, a més, ens sentim molt soles perquè des de les institucions l'únic discurs que hi ha és el discurs del turisme, i de promoure un turisme que hagi d'engrandir la comarca, però nosaltres ens preguntem realment a qui engrandeix aquest turisme, no? Hem detectat que la realitat a la comarca és molt plural. De fet, en la part nord veiem com la situació de manca d'habitatges i dificultat d'accés a la vivenda es deu a les polítiques d'especulació d'Andorra, bàsicament. D'altra banda, en la part més sud de la comarca s'està posant de moda com a zona d'escalada, de turisme d'aventura a la natura, i això fa que les vivendes es destinin al turisme d'aventura. Veiem com l'administració, tant la Generalitat com els propis ajuntaments, han tingut un abandonament amb les polítiques d'habitatge durant dècades. Veiem com també els propietaris d'aquests immobles s'han ajuntat en aquesta voràgine especulativa i veiem que també és una de les grans problemàtiques que tenim, amb la qual pugen els preus de lloguers, amb males condicions, etc. Andorra està en una situació crítica i de molta tensió a nivell de l'habitatge. Tot ve a causa dels grans tenidors nacionals i de la inversió estrangera que han generat una forma d'especulació tremenda i que alhora ha estat gràcies a la permissibilitat del govern. Això ha afectat a la població andorrana de manera que, en primer lloc, gent del país o nascuda al país hagi tingut que marxar d'Andorra i viure en les zones més pròximes al nostre país, com és el Pirineu. Avui, més de 2.000 persones s'han manifestat a la Seu d'Urgell. Les reclames molt clares: la baixada dels preus dels lloguers i la fi d'un model turístic que està fent la vida cada vegada més difícil a les comarques de muntanya. Subscriu-te a La Directa perquè puguem seguir fent vídeos com aquest.